Hola, us presento a Mr. Book, un llibre que parla i que avui ens donarà uns consells. Hola, bon dia a tots. Jo sé que us agradaria sortir de casa, anar al camp o amb els amics a prendre alguna cosa o viatjar. Però ara ens hem de quedar a casa. I des de casa podem viatjar, sí. Com? Molt fàcil. Amb un llibre. Llegint podem viatjar a molts països. Podem donar la volta al món en 80 dies. Podem viatjar a la Lluna o a les galàxies i al centre de la Terra. Podem viatjar a mons fantàstics com Nàrnia o la Terra Mitjana del Senyor dels Anells. També podem viatjar al passat o al futur. Però ens hem de quedar a casa i si ho fem, això acabarà aviat i podrem sortir al carrer i estar amb els amics i viatjar. De moment, viatgem des del sofà amb un bon llibre. Que tingueu una bona lectura.